Una presentació, jo tenia una idea perversa eh, muntada, però que eh, amb la improvisació... Eh, he perdut, i aquí no hi hagi això, la, la, la res. La ah. Simplement per a donar-vos un recordatori del que és música nacionalista. Una cançó d'un grup que es diu Leonard Skinner, de 1974, i que és el himne una música, una cançó extraordinàriament dretana, eh, que és l'himne oficiós de, de l'estat d'Alabama, de la part blanca de l'estat d'Alabama. Cracker. about the Southland. Mm, esto, aquest és senzillament un exercici de, de demostració que Era una manera de despertar i indicar que estàvem eh, presentant, ho estic fent fatal, eh, presentant eh, el llibre que entre molts dels presents hem organitzat. Aquesta és la portada que Mariona Lloret i jo vam fer, però resulta, també té a veure amb el tema de música, que eh, hi ha un senyor que té totes les variacions. Això és la bandera francesa al revés. No és la bandera francesa, és la bandera d'utopos, en lloc. Però hi ha un senyor que té totes les possibles variants de la bandera francesa eh, amb copyright, amb tots els possibles símbols al blanc. I per tant, això s'ha hagut de canviar i eh, el que és ara la portada del llibre és com a mínim pel moment aquest i això es pot trobar online, si no queda tapat, i és el resultat d'un encontre que vam fer aquí, en aquesta mateixa sala, fa aproximadament un any i mig, pot ser dos anys, sobre el tema de música i nacionalisme. Érem aleshores extraordinàriament solitaris, recentment acaba de publicar-se en Comares, em sembla, un llibre sobre himnes també d'un encontre, un llibre sobre himnes uh, i nacionalisme a les Espanyes, uh, que acaba de sortir, ha sortit fa setmanes, uh, i el nostre plantejament era molt senzill, comptàvem amb gent de molta qualitat, com Socià Avinyó, aquí present, que és a dir, porta, jo crec, des d'un punt de vista estrictament universitari, el, el programa Senyera de, Història de la música a Barcelona i per això li hem demanat que vingués avui, però també altra gent aquí present han treballat sobre música i nacionalisme amb la idea de que com és que no podem escoltar el passat si en aquests moments... Eh, Eh, amb canvis, fins i tot en la manera d'imprimir, es dona per suposat que podem veure el passat. O sigui, es combina una narració històrica, una narració sobre el que fou, d'alguna manera, amb imatges que ens ajuden a entendre aquest passat. Però això és mut, no té so. I si pensem en les nostres vides, molt sovint la música té una capacitat de recuperació gairebé tan poderosa com l'olfacte, és a dir, són coses que immediatament et retornen a un lloc, a un temps. I en canvi, la narració històrica és absolutament insonora. Doncs pensàvem, i pensem els partíceps, que això s'ha de corregir, i s'ha de corregir d'una manera activa i passiva. Passiva treballant el tema de música i nacionalisme, per exemple, de política i música, eh, com una forma eh, directa d'abordar la problemàtica de eh, la història més senzilla eh, en clau eh, musical. Però també amb un altre eh, element, i això ja afecta la natura d'aquest llibre, que és que un llibre digital amb música té un avantatge que un llibre en paper no té, que és que es pot posar, tenint en compte qüestions de drets, versions musicals de eh, passatges o parts d'obres musicals que estan sentit comentades. I per tant, el lector pot també passar a ser auditor, pot també passar a escoltar el que està sent comentat, i no necessita conèixer dos idiomes. És a dir, no necessita poder llegir solfets, no necessita poder llegir eh, la, la música i reproduir-la al cap, sinó que, al no fer-ho, pot escoltar-la. I, per tant, una cosa que d'alguna manera sembla eh, una desavantatge, es pot convertir en un avantatge. I amb aquest esprit hem fet aquest llibre. No tothom que va participar a les jornades va poder eh, trobar el temps eh, per a fer eh, el, el conjunt de l'obra, però tenim una representació variada i és això el que ara comentem. Com hem de parlar tots, molt poc, perquè com som molts, si no la cosa s'allargarà indefinidament, se deixo ara mateix la paraula al professor José Avinyoa, que insisteixo, és no solament un partícep, sinó un privilegi tenir-lo aquí avui. I no estic sent educat, com ara crec que veureu. Bé, gràcies. Evidentment que no està sent educat, però, però a mi els elogis sempre em posen més nerviós del que sembla, perquè la veritat és, és molt diferent. En qualsevol cas, quan em van demanar de participar en aquest projecte, doncs em va semblar molt atractiu per dos motius. Un és evident, doncs, perquè sóc un defensor a, la, a ultrança de la interuniversal i inuniversitarietat, que no es practica massa, i que era la manera d'establir doncs, contacte eh, que ja ens havia unit en algun moment com a membres d'un tribunal en el professor eh, Enric Ucelaip, i la UPF, que segurament sabeu, doncs és un referent de, molts, de moltes qüestions a Catalunya. I la segona és aquesta de treballar sobre el nacionalisme. Voldria dir, molt, també tot molt breu, que aquest tipus d'activitat, ahir, justament, les casualitats són ben curioses. Parlava amb professors de departaments, jo soc d'Història de l'Art, parlava amb departaments d'Història, de Geografia, per coses que ara no venen al cas, i em meravellava de eh, com, vivint en el mateix edifici i coneixent-nos per, per diverses coses, solem ignorar el que fa el professor del costat ho solem ignorar, sí, aquell parla d'això, però quan dius, bueno, exactament què estàs fent? I en la major part dels casos coincidia que estan dirigint projectes i la direcció de, o participant en projectes, eh, jo crec que la millor manera de donar resultats i que no sigui veritat aquest aforisme que circula en els medis universitaris que els que investiguen de debò són els químics, o els bioquímics i que els que fem aquestes coses de, del món de la cultura passem el rato, és que després d'haver fet debats de diversos nivells, entre altres, un simposi, i això es converteix en una publicació que té la difusió que ha de tenir una publicació. I aleshores jo trobo que això doncs, és la manera de, de de, contribuir al que se suposa que és la investigació, que és diguem-ne oferir les teves recerques en el món de la, de la ciència universitària i la ciència en general. Dit això, com que s'ha de ser molt breu, jo diria que em va fascinar la possibilitat que els responsables de la publicació em van dir de seguida que sí, de ser alternatiu, que a mi és el que m'agrada. És a dir, sortosament en l'àmbit acadèmic el terme nacionalisme ja està molt clar i molt definit i doncs no cal explicar-lo. Doncs anem a veure'l d'una altra manera. Anem a veure'l des de la manera que justament l'exemple que poso darrerament és utilíssim perquè és actiu totalment que és com la música pot servir de tapadera la paraula no és massa catalana, però s'entén de seguida, per activitats paral·leles, en alguns casos, el, el que m'estic referint és evident delictiu, és el cas Millet. Però no, no era aquesta la meva intenció. La meva intenció era mostrar que el nacionalisme és pintar la recuperació de materials populars en el camp concret nostre de la música i normalment amb l'excusa, eh, l'alibi de «anem a salvar el país». Quan en realitat, això respon a, un, a una motivació que en la música i em sembla que en l'art i en la literatura sempre és així, és que el senyor que escriu o que compon o que pinta sempre acaba pintant, es component i escrivint el que ell ha viscut, és a dir que li surt el país sempre i per tant jo no sé si els meus companys m'ho discutirien ara, potser no és el moment, però en aquell moment va semblar interessant de dir escolta, el nacionalisme és una, una excusa, el nacionalisme n'hi ha sempre. Hi ha un període de la història que això es va accentuar més. Val. Doncs anem a veure com i per què va sortir això. Per què es van fundar institucions? Per què es va considerar que havia de venir a Barcelona gent important per, per modernitzar el país? I, I es va aconseguir, això és el resultat, però també hi ha uns altres perquès. Em va semblar molt interessant la, en aquells moments la intervenció, la, per altra banda, la definició del terme en el llibre està molt ben feta pel meu company aquí present, Eh, de la Universitat de Saragossa que fa un article científic molt seriós i molt ben anotat sobre l'extensió del del terme nacionalista, nacionalisme. Per tant, jo em podia permetre l'excusa de dir, bueno, doncs, com que jo he treballat molt aquest tema durant molt de temps i d'alguna manera això em permet veure doncs, que eh, el terme ha estat, ha estat també una excusa una excusa per altres coses. I, I bé, doncs, com que això sempre són esglaons d'una escala que no té fi, doncs se suposa que aquesta aportació eh, permetrà pujar un esglaó, no la meva només, sinó tot el llibre, per suposat, i doncs, que d'aquí a ja, no gaire doncs, hi hagi algú que recuperi aquest material i discuteixi no? aquestes coses que són més d'opinió que d'aportació de dades i, per tant, anem contribuint al debat que és el que es tracta. Que en el món de la música, lamentablement, de debat no n'hi ha massa. I va bé que n'hi hagi perquè el debat sempre és fructífer i dona, dona resultats. Ja està. Doncs agrair a la Universitat Pompeu Fabra que m'hagi permès per mi és un honor, eh? no, això que ha dit l'Enric no us ho creieu. Eh, que m'hagi permès col·laborar amb el seu equip de recerca en aquest cas puntual i bé, tenim altres projectes que donaran lloc en el futur a altres realitats. Moltes gràcies. Així ho espero, uh, així espero que continuem. Jo, com, com anem uh, ràpidament, dono el pas... Uh, a un dels contribu contribuents uh, més aparentment uh, heteròclits del, del projecte de, que és uh, Marcel Farinelli que és historiador però també és músic i va fer un treball d'una temàtica entre cometes sorprenent Bé, sí, jo dels que han participat al, al volum diguem que eh, és So che il mese outsider ci dir. dire. Formava parte del Grants quando cominciava a parlare di questo tema, però la, la musica in principio ancora stava facendo la mia tesi dottorale, ancora non no era il tema centrale della mia investigazione come com doctorante. Però naturalmente quando il... els companys del Grens, l'Alfonso sobretot, que començàvem a parlar de l'encontre de i després del llibre, naturalment m'he entusiasmat perquè, com di Enric, a part d'historiador, soc músic o una, tinc una gran passió eh, per la música. I, I llavors he decidit que era l'ocasió per poder explorar un camp que em semblava nou, que em semblava completament... Eh, no, no m'havia explorat per personalment, però també no, no tenia jo massa eh, coneixement d'aquest camp de la, de la de la musicologia, perquè evidentment no es pot parlar no? d'història de, de, de la música o encara és un camp que, que no existeix. Però m'ha semblat un, un tema molt inspirador. Jo com a historiador m'he interessat d'insularitat i de nacionalismes i soc un historiador contemporani. E la mia passione per la musica, tengo una grande passione per, per la musica jamaicana, desde anni 50 fino ai nostri giorni. E adesso lì ho visto un tema in cui io potevo unire mm, due do, versanti. La versante dell'istoriatore, la versante del de passionata de, per la musica e la versante de, del investigador interessato en la insularità. E la, la mia contribuzione, al volume, è, eh, come dico, non sono un music però m'ha semblat de poder entrar en una, te una temàtica central, que és, diguem, tractar la música com un element que ens ajuda, primer de tot, a entendre un període històric, la seva cultura, la, la, a donar pistes per entendre més bé el context social, el context polític, el context cultural d'un fenomen històric o d'un període que, que estem estudiant. Però també com en el cas dels nacionalismes, en el cas que he tractat jo en, el, en aquest volum, en el cas de Jamaica, també com, una, com, una, com un element de canvi. O sigui, la música ja no com, com una, un contor, no com, una, com un element que dona més eh, pistes sobre aquell context històric, sinó també com un element que porta el canviament, que, eh, que pot funcionar com un agent, un motor de la història. En el meu cas he estudiat com... Eh, La musica o le musiche, diversi tipi di musica, di ritmi e di genere, che sono sempre, eh, al volto Jamaica, musica caraibica, musica afroamericana, hanno potuto funzionare come eh, motori del cambio politico. È quasi impossibile explicar. els canvis que passen a Jamaica als anys 70, quan es passa d'una política més conservadora cap a una política, hi ha un canvi de, de règim, de partit polític, una política més socialista, amb, amb l'ull posat en Cuba, tot això no es pot entendre si no s'entén el canvi cultural que passa a la sobretot als barris perifèrics de, la, de, la, de les grans de Kingston, la, la capital de Jamaica, sense entendre el canvi que és aportat per la invenció del, dels gèneres que més coneixem com jamaicans, ska, rocksteady i música reggae. I es tracta de eh, músiques que tenen un un, um, un important component cultural i polític i espiritual també. I diguem que la, la meva contribució va en aquesta direcció. O sigui, és no només una, una música que t'ajuda, dona elements per entendre més bé la, la cultura d'aquell de, de moment, sinó també per entendre el canvi. O sigui, és la, el ball, els locals on aquesta música es tocava. Sempre estem parlant també de música que es reprodueix amb discos de vinil. No estem parlant de concerts en directe. Estem parlant de ja, locals de balls, és impropi perquè és a l'aire oberta, però són activitats que expliquen, si, si ens fiquem amb, amb la lletra de les cançons, amb les modes del moment i també amb la, finalment la, la, ideologia i la militància política de les persones que anaven a aquestes velades, velades musicals, llavors entenguem millor el canvi polític que ha passat a Jamaica i també podem entendre més bé el pes que té la música dins de la societat. Perquè, repeteixo, la meva sensació al principi de començar aquesta aventura que m'ha portat a fer aquest capítol era eh, la, la percepció de que la música, per l'historiador, era una, Come amore un accessori, come amore è sposita l'aire di una opera per parlare del nazionalismo in, in un momento, una, parliamo d'Italia, parliamo di Verdi per esempio, però mes all'anno non veo io che la musica aveva una importanza per l'istruzione. ICREC, che chiama Get Volume, possiamo rivendicare l'importanza della de musica come motore della storia, come, come la letteratura per esempio. Una, eh, un camp que eh, s'hauria d'estudiar més, els historiadors s'haurien d'estudiar més, però tornem al problema que el paper, com s'explica bé en el llibre, no parla, no, no, no canta, no sona. I llavors aquest, aquest llibre també em sembla una gran innovació perquè finalment, personalment, ha estat una gran satisfacció poder posar notes musicals, vull dir, una, una nota a peu de pàgina que és, en realitat l'enllaça a una cançó. I això crec que és una evolució important perquè per l'editoria en general, per el, per, la nostra, per el nostre treball. I eh, agraeixo realment la, tot el grans per haver-me donat la, la possibilitat de participar en, aquesta, en aquest volum. Gràcies, Marcel. Uh, ara uh, parlarà Alfonso Colorado, que és en molts sentits uh, l'inspirador del llibre. El llibre va sortir de llargues converses entre Alfonso i jo. Ell continua treballant, ha de treure un, un altre llibre, en principi en format semblant, sobre eh, la música del segle XX mexicana eh, i eh, ell farà cloenda i després, com he dit abans, Mariano Lloret ens explicarà a tothom amb facilitat com localitzar el llibre, com baixar-lo. Gracias a todos ustedes por estar aquí, por los participantes, en fin, es hoy es la culminación de un esfuerzo muy largo ya de varios años de trabajo, de un evento académico, primero y ahora de una publicación. En 1922, Aldous Huxley eh, señalaba en una prensa, eh, en, aparecía en un periódico eh, de Londres, que le parecía que la reciente marcha de las camisas negras hacia Roma podía verse prefigurada en Enrico Caruso. Estaba oyendo en la sala de su casa un disco y señalaba que le pareció en ese momento muy claro que la pasión y la fuerza como distintivos del arte italiano a lo largo de los siglos anteriores, en la pintura, en la escultura, eh, había estado ausente de la música y que había sido esa la nota dominante en las últimas décadas. Y señalaba que, en su opinión, la cuestión dominante en el fascismo era justamente esta búsqueda de pasión y fuerza. Desde luego yo no voy a decir si estaba acertado o no en su juicio, sino me parece importante señalar esto como un tipo de ejemplo de los dilemas que puede haber al escuchar música. De cómo algo puede estar presente de muchas maneras, que va a... Va la presencia política mucho más allá de la música expresamente política. Y justamente este libro tiene como punto central explorar esa variedad. La música no está únicamente en la música expresamente política, en cuestiones como himnos y canciones, patrióticos, de partidos, etc. Y ese punto de variedad está presente de entrada porque en el pentagrama político hay musicólogos, ¿sí? pero también hay historiadores, hay sociólogos, hay filólogos y hay también ejecutantes de música. Por ejemplo, estuvieron, hubo un recital al final de las jornadas en 2014 aquí, donde se interpretó un programa de música nacionalista para voz y piano. Por otro lado, hay también variedad de entrada, y esto me parece muy importante, en el acercamiento a los géneros. Está la música clásica, pero también está el reggae. Está la música hecha por coros en, en, en Cataluña, esta tradición coral muy importante que, que hay aquí, y hay también zarzuela, en fin, esto es, esto es muy variado y esto me parece fundamental porque muchos de los acercamientos, diría incluso que la mayoría, acercamientos a los temas musicales se definen en primer lugar por el género y pocas veces se establece un diálogo entre estos. Además de la variedad, me parece... Interesante que el, hay una serie de prejuicios que son dominantes también muchas veces en los acercamientos a la, a la música. Un poco como lo que señalaba José Viñó ahora sobre esta falta de diálogo en sedes, pues también ocurre algo, algo así muchas veces al acercarse a la música. Por ejemplo, es significativo que en la cultura, en lengua académica, en lengua española... Eh, el estudio de la música desde un punto de vista político, social, económico, sea muy parco. Algunos de los textos que uno puede encontrar la consideran a la música una especie de apéndice de algo que puede ser más o menos ilustrativo, pero no se le concede eh, mayor importancia. En el caso de los musicólogos es muy común que trabajen sobre todo a partir de un género, porque el acercamiento muchas veces... Predominantemente sigue siendo formal. Entonces, una canción popular o un himno puede ser, en términos musicales, muy sencillo, entre comillas, y por lo tanto no amerita el tipo de análisis que puede hacerlo otro tipo de obras. Y en el caso de los etnomusicólogos, por lo menos, por ejemplo, en el contexto que conozco más, en, en México, es una disciplina musicológica muy militante, eh, se entiende que se tiene que estudiar básicamente la música tradicional y popular. Eh, y que estudiar algo, por ejemplo, como la ópera o la música clásica, pues es contrario a, a esta disciplina porque es la música de la, de la burguesía y de los enemigos. Entonces se, se tiende a, a marginar. Y de alguna forma este, estoy simplificando mucho en lo que acabo de decir, desde luego, pero me parece que estos elementos, estos prejuicios, eh, gravitan sobre el acercamiento a, a la música. Y aquí, justamente en esta publicación, se busca cruzar esas barreras y establecer eh, un diálogo. Como leer el libro es muy variado, entonces hay acercamientos, por ejemplo, desde lo conceptual, como es el caso del profesor eh, Carreras, de la Universidad de Zaragoza, que está aquí presente, le agradecemos su presencia que justamente antes de empezar en esta tremenda discusión sobre música y nacionalismo, empieza por decir, antes de entrar de ella, en ella, habría que ver cuál ha sido la historia de la palabra y del concepto de música, nación, música y nacionalismo, y es sorprendente la variedad de cambios que ha habido en estas ideas, conceptos y palabras en los últimos dos siglos. Nos da una idea de lo importante que es definir los términos de palabras tan comunes en nuestros días, como música y como nacionalismo, antes de empezar a estudiar estos temas. O el texto del profesor Aviñoa, que muestra la importancia capital de la música, del estudio de la música y, en general, de la, de la práctica musical, en la conformación política de la, de la dinámica del nacionalismo en Cataluña. A tal grado que al terminar de leer ese texto, uno se da cuenta de que si no se toma en cuenta esta dimensión musical, no se puede entender la actual discusión política sobre este tema. O en el caso de, de Marcel Farinelli, de entrada, por ejemplo, eh, le da la vuelta a una música que es casi oficialmente una música de lo cool de lo feliz, que es el reggae, la proyección internacional mundial que ha tenido este género musical, y él se encarga de ver sobre todo lo que ha ocurrido a nivel interno en la isla de Jamaica y muestra cómo una música que puede sonar en las antípodas del nacionalismo y de lo politizado, también tiene esto en el centro. Termino recalcando un elemento que me parece central, que es el hecho de que este libro es interactivo que los autores mencionan ejemplos musicales que uno puede escuchar de inmediato a través de videos y que esto hace el libro de alguna forma democrático porque eh, no se necesita formación eh, musical, eh, como muchas veces ocurre evidentemente cuando hay un pentagrama en un texto y esperemos que esto sea de gran ayuda eh, para, para el lector. Entonces esta publicación muestra cómo, de la misma manera que la, el estudio de la música no es patrimonio de los musicólogos, que no es necesario saber solfeo para hablar sobre música, ¿sí? que puede estudiarse de muchas maneras, de la misma manera que desde luego un musicólogo no, no solamente hablará de cuestiones formales, sino de políticas sociales, históricas, antropológicas. Así que esperemos sobre todo que ustedes eh, le echen un, un vistazo a, a este libro. Y, eh, un, vistazo, un vistazo y, y, y una escucha. Y una escucha, exactamente. Gracias a todos ustedes. Ahora, como como dije, uh, Mariona Lloret nos uh, recordará las diversas maneras de, de poder acceder al, al texto. Bien. Eh, hola a todos, muchas gracias por venir. Eh, me siento como una mujer del tiempo. Eh, no, no, está bien, no pasa nada con el mouse. ¿eh? Sí, sí, sí. <laughs> gracias. Eh, bien, yo sumo, me sumo a todo lo que se ha dicho hasta el momento. Yo creo que este libro es muy innovador, sobre todo yo vengo, no vengo para nada de la historia de la música o de la musicología, por tanto soy testimonio de que... Aunque so, bueno, sí, sí, soy música, no ejerzo, pero he ejercido. En cualquier caso es un libro que se lee muy bien, eh, es interesantísimo y la innovación eh, tecnológica es, es evidente. Entonces es muy sencillo entrar, simplemente tenéis que ir a la página web, si os lo queréis apuntar, de grens.wibley.com. Vamos a hacer... Eh, vamos a ir aquí, que és bàsicament la pàgina web de nuestro grup de de recerca, perquè hablo en castellano. El grup de Recerca en Estats, nacions i Sobiranies, el Grens d'aquí de la UPF. Aleshores, eh, bé, aquí, si voleu de pas li podeu fer un cop d'ull al al nostre grup per veure què fem. Eh, simplement anem a publicacions i aquí mateix apareix, aquí tenim eh tota la sèrie de publicacions online que hem realitzat amb el grup, amb el grup de recerca, bàsicament sobre temes de de federalisme i aquí mateix eh, el veieu, no? l'hem penjat amb, amb ISO, que és, un, és una plataforma que eh, funciona molt bé per llegir eh, a través de l'ordinador, que ja sabem que llegir PDFs és una mica engorrós a, a, vegades, Aleshores, bé, eh, aquí hi anem. O, si no, també hem posat el, el PDF eh, més tradicional per tal de, de fer la lectura eh, d'abans. Aleshores, aquí he pensat que potser eh, interessaria veure el, a l'índex perquè poguéssi veure la varietat de, de gèneres i de temàtiques que es tracten uh, i també com comentava l'Alfonso una de les avantatges d'aquest uh, text és que com veieu aquí hi ha tota una sèrie d'enllaços uh, en els moments pertinents del text per poder escoltar a la vegada que uh, a la vegada que llegim Allò simplement cliquem aquí s'ha de tenir connexió a internet lògicament i per tant doncs, eh, així rutlla el text. Eh, I ja està, bàsicament aquesta és la manera com, com entrar. Eh, si algú té algun dubte o alguna pregunta o teniu problemes d'accés, podeu consultar el nostre, eh, podeu contactar-nos a nosaltres aquí a través de, del contacte i us ajudarem en tot el que puguem. I gràcies. Sí. Eh, uh, enfatitzo que Mariona ha estat una, una articuladora i contribuidora, una autora del llibre i entre Mariona i jo vam fer eh, uh, amb major o, o pitjor encert, però vam fer el l'enquadrament de les seccions del llibre i el muntatge del llibre i els textos que enquadren eh, uh, les diverses parts. Tenint eh, uh, alguna gent alguns assistents privilegiats i partíceps a l'encontre, com precisament el professor Carreras, doncs eh, em semblaria de nul·la no educació no invitar-li a comentar si vol, eh, si, si li ve de gust i si, tampoc forçar-li si no li ve de gust, però vull dir que, que eh, la seva presència és prou significada com per a que tingui Uh, no solament uh, dret de presència, sinó dret de veu. Si em permets una nota a peu de pàgina, sí. quan he parlat jo no l'he dit el nom i el cognom, no, no és rivalitat a, a, acadèmica, és que per nosaltres, pel gremi, és el Hansi. I m'ha semblat que en un acte acadèmic estar aquí entre nosaltres el Hansi era com poc educat, però és Juan José Carreras, entre cometes, Hansi. Simplemente agradecer la, la, la invitación venía efectivamente con el, con el interés y la ilusión de, de ver que efectivamente este proyecto eh, que ha tenido pues un, una, un recorrido muy largo pues llegaba efectivamente a su, a, su, a su final y esperemos que todo final además sea un principio ¿no? y lo que me parece fundamental es lo que sea lo que se ha subrayado aquí no eh, que sea efectivamente una, una publicación interdisciplinar, que sea de consulta eh, muy sencilla y muy fácil y universal en, la, en, el, en tanto en que se tiene acceso a la red y que eso debiera permitir efectivamente llevar un tipo de reflexión y un tipo también de colaboración entre las humanidades y sobre todo la historia y la música eh, en este caso que en otros países quizá está más avanzado y que aquí está todavía, eh, digamos, en, en una fase eh, inicial, ¿no? pero muy, muy interesante y muy prometedora. O sea que eh, mis felicitaciones a los, a los editores, porque, bueno, algunos que hemos editado libros bueno, sabemos que eh, es un trabajo eh, muy, que lleva muchísimo tiempo ¿no? y que. Uno se, se acuerda de los editores cuando las cosas no, no funcionan, ¿no? Eh, Pero cuando funcionan se da por, por digamos, por, por, por sobreentendido ¿no? que tiene que, que, tiene que, eh, que funcionar. ¿no? Entonces, eh, agradezco extraordinariamente el, el, el trabajo y felicito realmente a los editores. Gracias. Uh, agradezco al profesor Carrera su. su uh no sé cómo decirlo, casi diría su aprobación, a lo que es su propia obra también, al, al ser él un partícipe. Y dicho esto, pues abro, abro la, la sesión a quien quiera preguntar o comentar, uh, si es que alguien quiere, uh, si es que algo va, uh, que somebody wants to, en cualquier idioma, uh, de la casa, uh, hacer uh, reaccionar ante... La, el pentagrama político bien pues si no hay si no hay mayor reacción a uh, todos los que hemos hablado agradecemos muchísimo la asistencia de los que uh, han venido uh, y desearíamos mucho que su silencio no fuera el silencio de la no lectura, sino que utilizando el boca-oreja uh, corriera la voz respecto al libro y el libro tuviera lectores y auditores. Y con eso pues les doy a todos las gracias y cerramos la sesión.